la mestra ens va dir. Voleu participar als Premis de Sant Bori? Què hem de fer? Molt senzill, en valencià. Clar que sí. Escriure una història o un gran conte inventant. Els infants que no escriuen també poden dibuixar. Recordeu que estos premis són per a participar. Me'n vaig anar a casa amb el cap un poc ratllat. Quina història escriuria que tinguera trellat? De faves? Fantasmes? Bruixes? Gegants? Monstres? Princeses? Boscos? Elefants? Temps era temps. Hi havia en primavera. L'any del tirurany? Això era i no era. No és gens difícil. I és que avui dedicarem part del programa Me Gusta Ibi als Premis Sant Bori, organitzats per la Coordinadora d'Ensenyament del Valencià. En primer lloc parlarem amb Esteve Juan, que és membre de la coordinadora, perquè ens explique la tasca d'aquesta i també en què consisteixen els Premis Sant Bori. I després escoltarem alguns dels contes presentats a estos premis, als quals es donaran lectura els propis autors. Així que ara donem ja la benvinguda a Esteve Juan. Bon dia, Esteve. Bon dia, Lola. Com estem? Mira, sí, estem confinats a casa, però sense parar de fer coses. Això està bé, no? Si parem malament, no? Sí, sí. Esteve és també mestre de valencià en el Centre de Formació de Persones Adultes Joan Lluís Vives d'Ibi, amb les aules tancades des de fa més d'un mes, no? S'ha parat l'activitat docent completament? Sí, sí. Bueno, la presencialitat sí, perquè estem treballant online. Com a l'escola tenim una pàgina Moodle en la que duem ja uns anys treballant amb els alumnes. Ara estem continuant això, fent el que podem, la veritat, perquè, clar, ja saps que igual no tot l'alumnat no té el mateix accés a internet, però anem bé, la veritat és que anem bé, no hem parat i la màquina funciona. Molts dels alumnes de les classes de valencià es presenten als exàmens de la Junta Qualificadora. Se sap una mica de les dates d'exàmens o com està este tema? No, a veure, si la pàgina web de la Conselleria d'Educació, en la de la Junta Qualificadora, per exemple, o en les de les escoles oficials d'idiomes, de moment s'ajorna. Les notícies són això, que les proves s'ajornen perquè, clar, tornarà a finals de maig, normalment, a principis de juny, i, clar, la situació ara que tenim de confinament han hagut d'ajornar totes aquestes activitats. S'ajornen els Premis Sant Bori, almenys el lliurament dels premis, no? Per això estem parlant este matí. Correcte, Lola. Sí. A veure, ens va pillar en un punt ja que ja teníem els premis entregats, ja fins i tot havia fet la fase de concurs, de tria, però clar, no vam poder, el dia de l'acte ens pillava dins d'aquesta situació del confinament i no vam poder fer l'acte. No obstant això, el que ens ha també vingut molt bé és poder comptar amb les ràdios de localitats que formen part de la nostra coordinadora o de la nostra comarca per a poder difondre un poc el treball que els alumnes han fet, que hi ha treballs que estan molt, molt bé, la veritat. Però sí, el lliurament de premis no s'ha pogut fer. Aprofitem per conèixer la tasca d'esta coordinadora d'ensenyament del valencià. Quina és la vostra tasca? A veure, vols que t'expliqui primer el que són els Premis Sant Bori? Que també ens diu un poc això, no? La tasca que els premis i la coordinadora. Tot. Perfecte. Tot has d'explicar. Perfecte. A veure, els Premis Sant Bori es fan, ja era la 22a edició, per a promoure i difondre l'ús literari del valencià dins de l'àmbit escolar. Val? És un poc la línia general en la que treballem des de la coordinadora.
Va adreçat a alumnat des d'infantil, primària, secundària, batxillerat, cicles formatius, formació de persones adultes, escoles oficials d'idiomes, penso que ja no em deixa ningú. Bé, i l'alumnat amb necessitats educatives especials. Val? Diguem que el Premi Sant Bori consta de 3 fases. Val? En la primera fase, diguem que es desenvolupen en els centres, no? I és el professorat qui procura o qui ajuda o qui dona les directrius de com serà aquest treball que l'alumnat farà a l'aula, el guiarà, el revisarà, clar, perquè tinga un nivell d'expressió i correcció ortogràfica adequat a cada nivell, val? I s'emplenarà, ara ho diré, que era un formulari en línia, que és el que passarà, diguem, a la coordinadora que s'encarregarà d'elegir els 3 millors treballs, val? S'agrupen per cicles. Tenim primer educació infantil, primer i segon cicle, de primària, primer cicle d'ESO, també primer i segon nivell, segon cicle d'ESO, tercer i quart nivell, batxillerat i cicle formatiu. Val? També, com havia dit, formació de persones adultes, escoles oficials d'idiomes i necessitats educatives especials. Val? En aquesta segona fase ja que ens trobem, tenim per una banda la modalitat individual, en la qual el jurat selecciona un màxim de 3 treballs per cicle. Val? I després tenim la modalitat d'aula, en què el jurat selecciona un treball de 0 a 3 anys, un de 3 anys, un de 4 anys i un de 5 anys. Val? I necessitats educatives especials, que no vull que se m'oblidi. Val? A veure, la coordinadora elegeix els que creu que són els 3 millors treballs. Val? I aleshores es faciliten lots de llibres o material escolar, excepte les modalitats col·lectives, perquè no van directe a l'alumnat, sinó que van a l'aula. Val? I, clar, en aquest punt, en la segona fase, ja és la coordinadora que organitza el lliurament de premis comarcals, la qual designa una persona a la regió responsable, que remet els treballs als guanyadors, les actes, etc. Però diem que és el punt en el que ens trobem ara mateix. Bé, després hi haurà tota la fase, que entre tots els treballs de guanyador s'atorguen 3 premis per categoria. Hi ha també una menció honorífica i material escolar, etc. El primer premi de cada cicle és distingit amb un viatge lúdic i cultural de 2 dies per la guanyadora o el guanyador, més 2 acompanyants. I les modalitats col·lectives infantil, primer de primària i necessitats educatives especials, són premiades amb material escolar. I això ja és la tercera fase, quan donen el premi final, que és que de moment no poden fer per la situació en la qual ens trobem. I això sí, en el cas de la formació de persones adultes de l'Escola Oficial d'Idiomes, el premi és en metàl·lic. Si no recordem malament, són 300 euros per al primer, 200 per al segon i 100 per al tercer. Diguem que això són els premis Sant Bori. Ara t'explico. Els premis Sant Bori els coordinem o els duem endavant des de la coordinadora. La coordinadora d'Alcoià al Comtat, l'Alcoià de Castalla, és una de les 24 coordinadores comarcals que formen part del que és l'Escola Valenciana. L'Escola Valenciana és una federació d'associacions per la llengua que treballa pel valencià. És la suma de 24 coordinadores comarcals i entitats culturals que treballen per la normalització de la llengua des del País Valencià. Les coordinadores comarcals són el resultat de les inquietuds que tenim els mestres, professors, pedagogs i pedagogues, o sigui, tots els que ens dediquem a la docència. Des del primer dia de la democràcia van apostar per una escola de qualitat i en valencià sota els postulants de la renovació pedagògica. Diguem que en aquest context és on sorgiren les primeres trobades d'escoles en valencià, les festes d'estima per la llengua. Sí, que enguany tampoc serà, no?
de moment també s'ajorna i sembla fer que fins la pròxima primavera no podrem fer-la, la veritat. Bueno, dime, Lola. Sí, estava preguntant la participació de Sambori enguany, com va ser? Perquè és participació per comarques o després es centralitza? Com va el tema este? Igual, no t'ho he explicat bé abans. És que tenim un poc de confusió per la cobertura. No sé on estàs. Estàs ahí, a Castalla, no? Sí, estic a casa, sí. No sé si a lo millor en un altre puesto... sí, en Moc, sí. Ara vaig a un altre pan de la casa, dime. Sí, el tema de la participació, com va estar? Perquè és voluntària. Sí, és voluntari, sí. A veure, quan es creen les bases o es trauen les bases del Premi Sambori per a que tot l'alumnat pugui accedir, val? Es comunica al centre i als professors, val? Mestres, professors, i a partir d'ahir, quan els professors i els mestres proposen al grup aula que facin treballs que puguen després concursar en el Premi Sambori. Val? Diguem un poc la iniciativa naix del professorat, dels companys, de la gent dels centres, que és qui fa que els alumnes participen, qui motiven, de fet també qui guien com han de fer els treballs, perquè els treballs no són lliures, diguem que tenen unes bases que han de seguir. Per tema enguany, no? El tema és lliure. El tema és lliure. Això no digues. Què ens pots dir dels contes que escoltarem avui i dels autors? Que estan molt bé, que hi ha molt de nivell. La veritat és que les coses treballades sempre donen gust. Després llegir-les en el seu cas o escoltar-les com fareu avui en la ràdio. I la veritat és que són molt valents, perquè en la situació en la qual estem, atrevir-se a això, amb els mitjans amb els que contem, no? A gravar-se, a no tenir vergonya. Sí, perquè una cosa és participar als Premis Sambori i una altra gravar. Què van dir? Quan van saber que havien de gravar-se i que s'emetria per la ràdio. Sí, a veure, van fer la proposta des de la coordinadora. No? La coordinadora es van reunir. La veritat és que agraïm molt a Ràdio Ibi que ens doni l'oportunitat. La veritat és que si no fora per vosaltres no podríem emetre les gravacions. I des de la coordinadora això vam contactar amb els mestres i professors que havien participat al Sambori d'enguany, a la 22a edició, i ells mitjançant igual els mitjans de comunicació es van posar en contacte amb l'alumnat que havia presentat algun conte, alguna història, i s'han atrevit, i via correu electrònic m'ha arribat a mi i jo a vosaltres. Vull dir que tot és molt senzill, molt... Sí, n'hi ha que adaptar-se a la situació, no? Sí, la veritat és que sí. I pensem que és molt productiu, no? També que ja que tenim un alumnat tan creatiu, que treballa, i que fa coses tan interessants com els contes que ara després escoltarem, està bé també que es doni difusió, no? Que de moment els premis estan ahí, però també és una manera també de donar-los un reconeixement, no? Que estic jo pensant, Esteve, que si els va agradar la experiència, poden un altre dia també fer contes i radiar-los, eh? Clar que sí. Així estem esperant des de la coordinadora que ens envien
els contes i els treballs que han elaborat per correu electrònic, s'ha fet difusió de com s'ha de presentar i com s'ha de fer, i una vegada recollim més contes, jo te'ls passe, o des de la coordinadora te'ls passe amb Lola, i encantats, perquè jo crec que els agradarà, ja veureu que està molt bé. Tenim el gat pardal, el secret del molí i Pètals al vent. Els tres d'avui. Sí. A veure, el que hem fet és des de diguem, la subcomarca de la Colla de Costalla, o sigui, que Ibi, Onil, Ibi, Castalla, estem intentant recollir els treballs per a que l'alumnat dels centres escolars dels nostres 4 pobles puguen això, escoltar-se de vosaltres, i perquè tota la població de la comarca sàpia, no?, que existeixen els Premis Sambori i escolta els xiquets de ciutat. Doncs, Esteve, anem a escoltar-los i donar-te les gràcies, clar, per haver-nos atès i desitjar-te sempre, que vagi bé el confinament. Tu ahir, sense parar, com dius, a lo millor sorgeixen idees també per a col·laborar en la ràdio, per a compartir. I això és la idea, per això ho parlarem tranquil·lament. I moltíssimes gràcies a vosaltres, Lola. Vinga, Esteve, que vagi bé. Estàs en Castalla, en lo personal, diguem, com va el confinament? Estàs aprofitant per a coses a veure, que... Jo, la veritat, que a casa estic molt a gust. Com no em falta de res, no em puc queixar, la veritat. Clar, la família, jo que no soc d'ací, jo soc d'un poquet més lluny des d'ací, clar. I el que trobo a faltar és la família, evidentment. Però jo tinc així l'ordinador, tinc els alumnes controlats, tinc la meva parella a casa que estem encantats. La situació és la que ens ha tocat viure. L'haurem de viure i ja està. Jo no tinc massa queixa, la veritat. Sabem que fas natació. Avui tenim en la regidoria d'Esports d'Ibi entrenament de natació en sec. No sé jo això com serà, però ahí està, l'opció. Això s'hauria de veure, el director de Sevilla. La veritat és que els esportistes estem no tanto. Jo, a vegades, no sé, abans, quan tenia 20 i pocs anys, s'entrenava moltíssim. Jo no sé què haurà fet en aquell temps. I ara, com que ja tinc una edat, Lola, jo m'ho agafo d'una manera més tranquil·la, la veritat. Sí, afortunadament. En este cas, afortunadament, la edat, ¿no? Sí. Vinga, que vaya bé, ja estem en contacte. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Lola. Anem a escoltar els 3 contes, que són El gat pardal, El secret del molí i Pètals al vent. La presentació la fan els mateixos autors, així que primer ens quedem en la sintonia, que està també molt bé, Vinga, fins ara.